Tot seguit intervindrà la senyora Guila Fidel Quinori, psicòloga clínica adjunta al Servei de Psiquiatria de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Desenvolupa activitats clíniques de docència i de recerca dins l'àmbit de l'estrès traumàtic i la psicologia de la salut i és professora també d'arts visuals. Sí, funciona. Bon dia, moltíssimes gràcies a los que esteu participant com a públic i també moltíssimes gràcies a los organitzadors d'aquesta jornada. Ens trobem una mica a casa perquè el que avui vinc a explicar, no he portat diapositives, és la presentació que el doctor Ramos Quiroga havia de compartir amb vosaltres, però per un tema personal molt d'extrema dificultat no ha pogut poder participar ell en forma directa, personal, i ha delegat en mi. Avantatges i inconvenients, que m'he pogut nutrir molt bé de totes aquestes iniciatives presentades prèviament i també el meu relat serà un relat, una narrativa d'una experiència que hem compartit en aquesta casa, lo qual sempre reforça perquè venim d'explicar experiències que se fan des de la comunitat, des d'iniciatives individuals, que treballen no solament des del concepte de salut mental, d'una manera més integral, sinó també treballant des de l'estigma. La proposta que avui compartiré és una experiència que vam començar a crear a partir de l'any 2018. Tenim relació directa amb la Fundació i això jo crec que també dona com una perspectiva molt interessant a quan dissenyem des d'un hospital general, com és l'Hospital Vall d'Hebron, una proposta, poder entendre-la en tota una sèrie de variables que des d'una mirada que podem dir feminista, perquè parlarem d'un grup de dones amb les que hem treballat, podem també parlar del concepte d'interseccionalitat. Les dones amb les que vam dirigir aquesta proposta són dones de diversitat cultural, vol dir que venien de diferents orígens, no es coneixien cap d'elles, estaven ateses dintre de dos programes, un programa nostre de l'hospital, que es diu Programa de Psiquiatria Transcultural, i altres eren dones que estaven acollides en el CEAR, que és aquesta comissió d'ajuda al refugiat. Aquestes dones presentaven un diagnòstic que considerem greu, que és el trastorn d'estrès posttraumàtic complex, el més difícil, entre cometes, de poder abordar, perquè quan requereix molts recursos. I no solament es tracta de buscar recursos, sinó també de buscar un context en el que el poder fer aquestes intervencions planificades, d'alguna manera, com deia el Jordi al principi, amb els 5 objectius principals que té la Fundació, poder complir. Estava fent el repàs i jo crec que els complim, ara explicaré a veure si és possible. Doncs dintre d'aquestes propostes que anàvem pensant, vam tenir la sinergia, mitjançant justament la Fundació Arts in Health, de que el MNAC sigui un dels partners. I amb la mateixa idea que ens explicava l'Anna, que havia com un tripartit, això perquè també considereu el que implica poder generar aquests projectes que no poden ser pensats exclusivament des d'una sola línia, sinó una altra vegada espais d'intersecció, tenim el museu, tenim l'hospital i tenim l'ICS, com una empresa que dona un eixopluc, una idea global de quin és el propòsit de salut, de quina manera hem de dirigir aquestes direccions, i no solament perquè sigui un projecte com l'hem dissenyat inicialment de forma pilot, sinó que se pugui estendre a altres iniciatives, amb altres patologies i altres col·lectius. Jo sempre li deia al doctor Ramos Quiroga que per entrar hem entrat per la porta molt gran, vol dir dones que ja presentaven una complexitat, amb un diagnòstic psiquiàtric molt complex, jo que me dedico a aquell tema ja us dic que és el que més feina realment requereix, i també fer per primera vegada oferir aquestes intervencions dintre del context del museu. Un museu que elles no coneixien, del qual gairebé ningú n'havia passejat ni per el voltant i que de sobte va ser un espai en el qual s'havien de trobar, en el qual havien de viure una sèrie d'experiències i poder reflexionar i actuar conjuntament. Doncs ara us comentaré com és aquest projecte i en quin nivell ja estem, perquè ja és un projecte acabat. Un projecte que, com us deia, el vam començar a generar el 2018, ho vam acabar i vam tenir l'aprovament del nostre comitè d'ètica assistencial, que ja us dic que és molt rigorós, dels més exigents jo crec que a nivell de Catalunya.
teníem aquest aprovament i vam començar la convocatòria. Una convocatòria que en un llistat inicial teníem 52 dones potencialment candidates, imagineu que complien aquests criteris inicials, de les quals solament vam poder pensar en que podien participar de la proposta 30. Vam entrevistar aquestes 30, complien els criteris d'inclusió per a l'estudi pilot i les vam oferir a aleatoritzar-les, vol dir que de forma no intencionada poguessin ser assignades a dos grups. Un grup el faríem a l'Hospital Vall d'Hebron amb la proposta de ser i de participar d'un programa as usual, amb les característiques d'aquest programa, que va ser una adaptació cultural d'un programa de los veterans de guerra de los Estats Units, però que tenia una evidència científica prèvia que havia realment sigut molt efectiu i molt eficaç en grups de dones en zones rurals, zones marginals, adolescents, etc., d'aquell país. I posteriorment poder fer aquesta sinergia i aquest mateix abordatge, però amb les característiques pròpies, i una altra vegada tornem a la idea d'Arts in Health, en què el museu en si mateix era un espai no estigmatitzador, un espai terapèutic, en el qual la mirada estava col·locada en que el focus no era la teràpia psicològica, sinó que era un component més dintre de les pròpies estratègies del museu. Intentàvem que hi hagués com una naturalitat d'un traspàs en el que les educadores habituals, que ja coneixien el museu, coneixien l'obra, coneixien el treball que es feia, poguessin també oferir una reflexió que després recollíem els professionals de la salut mental per a poder donar-li un significat concret. Com vam construir aquesta proposta? En 10 sessions, una sessió inicial en què el grup es coneixia l'entorn, les 8 sessions pròpies del model, que es diu STER, un model que entrena, forma a les persones a millorar les habilitats de regulació afectiva i de relacions interpersonals, i una 10a sessió de tancament, de poder revisar tot el treballat i també configurar aquestes aliances que de forma espontània havien sorgit en el grup i que nosaltres potenciàvem també com un espai salutogen de vincles posterior. A nivell de lo que va ser després l'avaluació, Jordi, important, les eines de valoració, per a poder passar el CEIC era molt important també tenir instruments validats. Vam poder fer una valoració que ja sabeu, prèvia, una a la finalització, immediatament a la finalització de la intervenció, després d'aquelles 10 setmanes de treball conjunt. Després vam valorar aquestes dones a los 3 mesos, 6 mesos i 12 mesos. Vol dir que vam acabar l'estudi justament al desembre del 2020. Què significa això? Que havíem acabat la intervenció just abans del confinament, però que la primera valoració a los 3 mesos ja va ser sota la Covid. A los 6 mesos, òbviament, també, i a l'any era aquella transició, que estàvem tots en la 5a onada, però que manteníem aquesta continuïtat. I què vam fer des del desembre fins ara? Doncs escriure l'article. I com que no porto cap presentació, sí que em comprometo a passar a la Fundació l'article que ja està en revisió i ja està gairebé a punt de ser publicat perquè pugui tenir una distribució de les persones que les pugui interessar. Doncs com fem, ara arribem al final. Al final vol dir resultats. Com hem mesurat aquests resultats i quin tipus d'impacte tenen tant a nivell quantitatiu com qualitatiu. Per nosaltres, primer de tot, perquè ha de ser una revista d'alt impacte, és la revista la European Psychotraumatology Journal, que és una de les més rellevants en aquest tema, doncs un dels resultats que vam trobar interessants és que els dos grups havien millorat. Havien millorat en quant a la simptomatologia de l'estrès posttraumàtic, que sabeu que ja de per si és una patologia, un trastorn complex. Van millorar a nivell afectiu i de l'ansietat. I de la qualitat de vida el que sí que vèiem és que havia molta alternància. No vam trobar a nivell de los dos grups diferències significatives. També estem parlant d'un número reduït de persones. Pensem que al final de les 30 persones que vam incloure en el grup, i tots els que treballeu en grup sabeu el que és el dropout, el que la gent deixa de participar de les propostes, nosaltres vam tenir un dropout, diria, entre mig i baix, perquè al final van ser 16 les dones que van acabar tot el procés.
per la qual ja parla de que va ser un procés motivador per a elles, qual també segurament, com bé nos explicaven a nivell més qualitatiu, li van poder donar sentit, va ser per elles coherent. Què més vam trobar? Que la satisfacció amb el tractament va ser bastant similar en els dos grups, però que elles nos explicaven que el tema de l'hospital era com un sentiment de continuïtat, no? Sentien a l'hospital com un espai conegut en el qual a los terapeutes les resultava de tant en tant fàcil poder-nos tornar a veure, poder tornar a fer un comentari, un salut o alguna cosa, mentre que de la comunitat se van sentir com, uno podria dir, desapegades, no? Van venir, van estar bé aquí al museu, però ens faltaria aquesta continuïtat, no? Que després la van realitzar en l'hospital. Tot això ho comento justament per a repensar, al ser un plan pilot, justament coses que podem millorar. I algo molt rellevant que té aquí el museu és que és un museu molt obert a la comunitat i que la comunitat el percebeix com un espai agradable, confortable, acollidor, de qualitat, no? I per tant pensem que seria un element en el qual podríem anar creixent a nivell no solament del grup de dones, sinó d'altres col·lectius que també se podrien beneficiar perfectament d'aquest lloc no estigmatitzador en relació a la salut mental. A modo de conclusió, una de les coses que vam pensar entre tots és que era una primera iniciativa que requeria un gran esforç que dic va venir per sobretot de la voluntat i de la motivació de los que vam estar implicats. Com bé explicava ara l'Anna, no havia cap pressupost, vol dir, va ser dintre del que cadascú ja estava fent, agafant hores extres del temps personal, l'esforç nostre de venir aquí, vol dir que tot va ser des d'una voluntat de que les coses surtin i surtin amb la millor qualitat possible. Crec que important, afegiria Jordi dintre de les cinquenes, d'aquests 5 punts tan importants, un sisè, que és el suport i el suport econòmic perquè aquestes iniciatives puguin tenir tot aquest ressò més important, més ample, i poder-los portar no solament a Barcelona, que de vegades tenim molts recursos, sinó, com bé explicava Mercè, a un poble petit de Lleida, a qualsevol altre indret, en el qual aquestes sinergies les podem entre tots alimentar, nutrir i acabar convertint en una iniciativa rica, poderosa i salutògena.